Bon dia, o bon migdia. Avui anem a fer un plat molt senzill, molt original i molt bo. Un plat que jo vaig provar per primera vegada, no sé de qui és la recepta, al restaurant La Llagosta, de Llafranc, amb els meus companys d'esquí. Uns sonsos, són una miqueta grans aquests, però són els que tenim. Estem en època de confinamiento i nos apañamos con lo que tenemos i que tot sigui això. Uns sonsos, un ou, farina, sal i oli. I el que farem és fer aquests sonsos fregidets una miqueta i com si fos un topping, de topping posarem un ou ferrat. Som-hi? Doncs vinga, anem a posar una canya al foc. Primer que res, que es vagi escalfant l'oli, que el necessitarem a una temperatura maca. L'oli perquè anedin bé aquests sonsos. Ja ho tindríem, això. Abans d'enfarinar-los, els anem a salar una mica. Ja ho tindríem, això. Ja els tenim salats. Aquí tenim el plat amb la farina. Anem a ajustar això aquí. Això ja està agafant la força que necessitem. Això ja ho tindríem i això és per després. Vinga, doncs, fem uns quants sonsos. Aquí la farina. Farines. Farina, podem fer servir farina normal i corrent o farina tipus tempura, més adient perquè quedi una miqueta més cruixent. Traurem l'excés de farina perquè quedin més lleugers i més bons. Les posem aquí amb aquest colador. Remenem que vagin perdent tota la farina que no cal. Així farina els queda una pell només. Farina residual i llavors amb molt de carinyo, perquè això és molt fràgil, doncs aquí seguim acabant de fregir aquests sonsos. Notarem que estan quan agafen una textura una mica més dura. Al principi, quan els hem tirat, eren molt flonjos, crus, i del procés de coure'ls, de fregir-los, van agafant una consistència una mica més dura. Quan notem que tenen aquesta consistència, vol dir que els tenim a punt. Com són molt petits, tampoc no ens podem permetre de fer-los més del compte, perquè llavors serien fòssils de sonso. Vinga, aquests els tenim. Anem per fer l'ou ferrat. No el podem fer en aquesta paella, perquè en el fons d'aquesta paella tenim la farina que ha deixat anar el peix. Si intentéssim fer-ho aquí, molt probablement se'ns enganxaria. He posat una altra paella al cop. Anem a aprofitar aquest oli perquè li donarà el gust del peix que hem fet, però colant-la perquè no passi la farina. Esperem un moment que agafi una mica de força. Mentre el que podem fer és, aquí tenim els sonsos de la primera tacada, aquí tenim els de la segona, els juntarem. Aquí n'hi ha per menjar ben bé un parell de persones o tres.
Ja veieu que això és un plat per compartir. Vale? Deixem-ho tapat perquè no se'ns refredi. Anem per l'ou ferrat. Veieu que maco està quedat en aquest ou? Vinga, jo crec que gairebé ja el tenim. El deixem una mica sencer per, clar, per tocar, eh? I això ho rematem amb una miqueta de sal gruixuda. Aquest ou, amb les seves puntilles i tot. Ja ho tindríem. Que vagi de gust. Fins la propera.